pres a terra, el bàsquet no s'ha reeixit per part de Villacampa, i aquí tenim volant Quique Villalobos, que fa posada en peus a tot el públic del pavelló de la Comunitat de Madrid. Mentrestant, en directe, Llorente ha comès falta sobre Jofresa, aquesta és la repetició, i aquí ho diem, és un home de sang calenta, Quique Villalobos, i amb aquesta esmatjada rectificant a l'aire, pràcticament canviant de mà perquè no trobar-se, o canviant la direcció del braç per no trobar-se, el tap de Smith ha aconseguit el bàsquet. Els partits d'aquest play-off estan sent molt estranys. Atenció, esmatjada de Mike Smith, tota la banqueta dempeus. Personal de Martín. Sí, si la d'abans del Tomàs era intencionada, això jo penso que també ho havia de ser, intencionada.